Premis als monuments. Sisè premi amb 36 punts, Falla Distrito Camp Roig. Premi amb 44 punts, Falla Distrito Campaments. Premi amb 57 punts, Falla Distrito Barrera del Castell. Tercer premi, 72 punts, Falla Distrito Porrotes. Segon premi, 73 punts, Falla Distrito Diana. Primer premi a 86 punts, Falla Distrito Salavat. Els premis de les Falles Infantils Secció Especial. Premi Enginy i Gràcia Secció Especial Infantil, patrocinat per Ràdio Denia 7. 27 punts, Falla Distrito Baix la Mar. Premis als monuments. Cinquè premi, 48 punts, Falla Distrito Les Roques. Quart premi, 60 punts, Falla Distrito Oeste. Tercer premi, 72 punts, Falla Distrito París Pedrera.
Segon premi, 84 punts, Falla Distrito, Baix la Mar. Primer premi, amb 96 punts, Falla Distrito Centro.